Adrià Caramunt a la bateria, Marc Martín al piano, moltes gràcies, Josep Juan Pastor. Ara farem un altre estàndard que ens agrada molt, en el qual tenim una versió amb el CD del nostre trio, que per cert tenim uns quants exemplars aquí. Tenim uns quants i bueno, si algú el vol comprar, la sortida, li ha agradat el concert. Tenim una versió d'aquest tema que es diu Chick to Chick.